Què tal? Benvinguts, benvingudes un dimecres més aquí al meu canal de Twitch. Què tal? Estem en directe, són les 10 i 2 minuts del dia 22 de setembre de 2021. Ja estem acabant el mes. Com passa el temps, per favor? Sembla ahir que començàvem el curs, bueno, tampoc ha passat tant, no? Dues setmanetes encara no. I aquí estem, un dimecres, ja sabeu que els dimecres és els dies de xerrant amb, en què porto un convidat i xerrem durant una horeta i pico, sobre les nostres coses. Bé, en realitat hem de parlar de les seves coses, no les meves, que ja en teniu molt vist, i ja sabeu del que parlo. O sigui que avui tenim convidada, parlarem això una horeta meia, si participeu podeu fer-li preguntes, i a més aquí al xat ja sabeu com va. Abans, però us recordo com va, perquè n'hi ha molts que vindreu de noves aquí i direu com funciona tot això. És molt fàcil. Has de marcar el cor i això vol dir que em comences a seguir. És completament gratuït i el que t'ofereix és l'oportunitat d'estar avisat sempre que comenci un directe meu i a més et permet xatejar aquí en el xat que tens a mà esquerra. Després, si marques l'estrella que hi ha aquí sota, doncs què fas? Et subscrius al meu canal. Si no tens Amazon Prime, has de pagar. És una misèria, però jo t'ho dic, et subscriuràs per un mes. Em fas un favor i això et permet no tenir publicitat i conèixer amb la meva cara i de més. Si tens Amazon Prime, doncs et surt completament gratis. Enllaces el teu compte d'Amazon Prime amb aquest de Twitch i és que ja ho tens. I et surt completament gratis, jo m'emporto els calés igual i tu gaudeixes de les mateixes avantatges que si ho fessis de pagament. O sigui que aprofita que no costa res. Avui anem-hi al tema. Porto una convidada, com he dit, una convidada bastant especial. Perquè, bé, és famosa. Hi ha gent que és famosa, vulgui o no, i ella és famosa. Sí, no sé si la seva vida a peu de carrer és famosa o no, que ens ho expliqui després, però a xarxes és tota una institució, està considerada una mica la bibliotecària de Catalunya, o com a mínim de Twitter, i sempre que hi ha un tema relacionat amb literatura, allà està ella per comentar-nos-ho. O sigui que no m'enrotllo més i li dono un pas. Què tal, Marta Cava? Hola, bona nit. Sí, és bona nit, no? Sí, a les 10 ja sí. Podem dir bona nit. Sí. Què tal, com estàs? Bé, aquí aguantant. Aquesta hora, diré la veritat, jo ja estic en pijama i llegint. Jo avui estic... M'he vestit, bueno, he mantingut la roba i estic aguantant. Bé, t'ho agraeixo molt. Primer, que t'hagis mantingut amb roba de carrer, que no hagis vingut amb un pelele d'aquells o una gorra amb borla d'aquelles. No. Porto un pijama de persona normal, diguéssim. No, res estrany ni peculiar per dormir. I després t'agraeixo això, que hagis acceptat venir aquí, perquè, mira, és que sóc realista, no tenia cap convidat al cap. Saps allò que vas fent programes i encara no has pensat en el següent? I dic, hòstia, qui convido? I dic, hòstia, la Marta, perquè tu i jo tenim relació virtual a través de missatges privats de Twitter i avui, mira, ja fem un pas més. És segona base, ja. Sí. Ho explicaré perquè potser hi ha gent que no ho sap. Tu vas començar que volies fer Twitch i jo vaig dir, hòstia, si mai necessites res, com a mínim, que sàpigues que estic aquí. I a partir d'aquí vam començar a parlar. Sí, correcte. Perquè va arribar un punt que jo m'hi vaig aventurar, això del Twitch, vaig dir, va, sí. I vaig donar una plataforma bastant senzilla, però després em vaig motivar tant que vaig dir, jo vull fer-ho de debò. Vull dir, no vull ser l'Ibai perquè no seré l'Ibai. Vull fer una cosa amb cara i ulls i tenia jo la careta d'espera, una pantalla on només sortís jo, després sortim els convidats, i va haver un punt que em vaig atabalar i dic, vale, massa per mi, i com tu m'havies ofert ajuda i més gent em va dir, si necessites res, m'ho dius. Vaig tirar, em costa molt demanar favors, fins i tot gent virtual que no us conec ni res, i quan, imagina't com de desesperada estava, vaig dir, bueno, ajudeu-me, que algú m'ajudi, sisplau, que no sé com es fa això. Però bé, a partir d'aquí ja ha començat una llarga carrera d'èxits, ja te'n vas sortint, tens algun petit problema com tots, però que ja ets una institució també de Twitch en català. Bueno, crec que no tant. Sí que sí. Tinc, més que Twitch, me n'adono que em recupera molta gent per YouTube, cosa que també està bé. Sí. Però comencem pel principi. Primer de tot, tu ets bibliotecària, no diuen? Sí, sóc sobretot això, perquè ara m'han dit, o sigui, m'han ficat molts títols i moltes coses, però jo sóc sobretot bibliotecària. I la pregunta és,
D'on te sorgeix això de voler ser bibliotecària? Perquè, a veure, quan ets petit vols o escriure llibres o vendre llibres. Que jo era de vendre llibres. Tu, en canvi, bibliotecària, des de petit has sigut així? Des de petita que vaig a la biblioteca, perquè me'n recordo i ho tinc gravat a la memòria, el primer cop quan se'm porta a l'escola a la biblioteca del poble, que al cap de 3 dies vaig dir, avui fa el carnet. I em van omplir el formulari a casa i vaig baixar a la biblioteca. Me'n recordo que en aquella època encara s'havia de portar foto de carnet. Sí. I vaig fer el carnet, que encara el conservo per aquí, no sé si ara el tinc a mà, però bueno, el tinc ben guardat, el meu primer carnet de biblioteca. Però tampoc era jo que sí, que m'agradava llegir, però bueno, doncs anava a la biblioteca de tant en tant i aquestes coses. Però allò que quan ja et comences a plantejar en aquell moment de l'adolescència de què vull ser de gran, què vull fer, vull dir, ara és el moment de triar. Jo volia ser actriu i m'havia plantejat ser actriu a l'Institut del Teatre, fer aquestes coses, però va haver-hi un punt que em va entrar amb molta ansietat i molt de pànic de dedicar-me a això, perquè no sabia com m'aniria, sabia que era un món complicat i pensant, pensant, em vaig encantar pel periodisme. Vaig pensar, bueno, vull ser periodista. I quan estava fent batxillerat i allò que havies de, bueno, vaig a mirar les notes de tall per veure si amb la meva mitjana... No, si no entrava ni de broma, ni amb un miracle, ni tancant-me a estudiar, res, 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 res. I se'm va posar al davant per diferents vies l'opció d'estudiar biblioteconomia, que és com es deia abans la carrera, que era una diplomatura. I saps allò que dius? Bueno, doncs mira, anem a provar, saps? I vaig provar i realment em va agradar molt i aquí estic encara. No, no, i bueno, bastant... Sempre, a veure, la gràcia teva, mentre comences la gràcia, el que ens crida l'atenció als que et seguim per Twitter és això, com tu vas explicant el teu dia a dia a la biblioteca, que és una cosa que el món dels bibliotecaris sembla una espècie Illuminati, no? És gent que veu sovint, però que té la seva pròpia vida, anècdotes i històries que, com que tot és en silenci allà, no te les explicaran mai. I tu, en canvi, obres aquestes portes perquè la gent descobreixi com és el món d'una bibliotecària per dins. Clar, això ho faig sobretot, abans no ho feia tant, però clar, jo sóc una bibliotecària especial en el sentit que, clar, normalment quan pensem en biblioteques pensem en biblioteques públiques, no? La biblioteca que tenim al barri, després com a molt si algú ha anat a la universitat pensa en la biblioteca universitària, però és que clar, hi ha molts tipus de biblioteques. Hi ha aquestes dues que he dit, però després tenim una biblioteca nacional que conserva patrimoni, després tenim biblioteques especialitzades que són més petites, però jo treballo en un món que són les biblioteques escolars. Hi ha molta gent que sí recorda la biblioteca de la seva escola, però hi ha altra gent que no la recorda perquè directament no en va tenir, val? Perquè si bé és cert que hi ha una llei que diu que les escoles han de tenir biblioteca, la llei es queda aquí i pots tenir una biblioteca però ningú et diu què has de fer amb ella. I potser a la teva escola hi havia una biblioteca que acabava sent el menjador o acabava sent una sala de reunions o acabava sent el que sigui. I clar, jo quan vaig començar a treballar en el món de la biblioteca escolar em vaig donar compte que, ostres, passaven moltes coses, que s'hi podien fer moltes coses i que la gent no ho coneixia. Però passa també en global amb la professió de bibliotecària. La gent diu, ah, sí, una biblioteca, però realment la gent no sap ben bé què fem, no? I aquí comencem a tirar de tòpics. Passem el dia davant en silenci, fotent bronca, endreçant llibres i podríem fer una llarga llista de tòpics. I vaig començar, de fet tenia un altre compte separat on explicava aquestes coses d'anècdotes que em passaven, llibres que em passaven per les mans que eren molt interessants. Clar, jo a més treballo en un institut i és encara la cosa més rara avis, no? Perquè i encara ara hi ha gent que em diu, treballes en un institut? Ah, no deus tenir feina. Els adolescents no es llegeixen. I clar, és allò que et surt l'orgull i dius, no, no, vaig explicar i vaig intentar desmentir. I recordo que aquell compte es va anar fent gran i va haver-hi un moment que vaig dir, no puc portar dos comptes de Twitter. Dic, no puc. I vaig dir, mira, saps què? Agafo el meu personal i faré un mix-mix i bueno, posaré les meves coses, les meves reflexions. A vegades penso, mare meva, estic aquí, quin contrast. I després explico les coses de la biblioteca perquè d'alguna manera crec que s'ha de visibilitzar la feina que fem a les biblioteques, a qualsevol, no? I explicar què ens passa des de l'anècdota més graciosa fins a la cosa més seriosa i també utilitzar-ho per parlar de la precarietat que viu el nostre sector, perquè fins i tot a les biblioteques públiques la gent es pensava si estudies unes oposicions i entres a treballar i tots són flors i violes. Hi ha situacions d'interinatge, hi ha també precarietat, val? No, no vull parlar massa perquè no és el meu àmbit, jo conec el meu,
personal i és del que puc parlar, i és això, que d'alguna manera el que em venia de gust era fer una mica de divulgació i d'activisme bibliotecari. I ho fas molt bé. Gràcies. No, no, no. Per cert, que això no m'ho he preguntat mai fins ara. Això què és? Com un personal més a la biblioteca o és un personal extern? Com funciona biblioteques d'instituts o clar, col·legis? Aquí entrem en un terreny bastant pantanós. No està regulat. És a dir, tècnicament et diuen que ha de ser un professor, val, al qual se li han de llevar unes hores perquè es pugui dedicar a la biblioteca. Què passa? Que a vegades se n'hi poden alliberar una hora a la setmana i, com a molt, jo que sé, algú en afortunat té 5 hores la setmana, per dir-ho d'alguna manera. Sí que hi ha professors que estan formats, hi ha un màster de biblioteca escolar, hi ha formació específica per aquests temes, però, clar, també hi ha els que són bibliotecaris, que també tenim la formació per poder treballar a una biblioteca escolar. Però no hi ha un mecanisme, diguéssim, perquè nosaltres anem a un centre i diguem hola, vull treballar aquí. No, els centres no ens poden contractar directament. Què passa? Que si són bibliotecaris titulats, qui ens contracta és l'AMPA, l'Associació de Mares i Pares, o ara es diuen AFAS, Associació de Famílies, i són ells qui, clar, es posen d'acord amb el centre de, mira, volem tenir una bibliotecària. Vale, nosaltres ens encarreguem de la part del sou i llavors el centre assumeix la resta de coses, no? Doncs equipament, diners per llibres, diners per material, diners per aquestes coses. Així és com funcionem a l'institut on jo treballo. Però cada centre és un món. El problema és això, que el fet que no està regulat fa que cada centre funcioni de la manera que bonament pugui, perquè realment a vegades és complicat. Hi ha gent que realment no té un AMPA amb prou força econòmica com per contractar alguna persona. I clar, això deixa crear encara més desigualtats entre centres, perquè en una ciutat potser tens una escola de primària que té una bibliotecària amb moltes hores i un altre centre que no s'ho pot permetre. I clar, també si hi ha un professor que es vol encarregar de la biblioteca, se li hauria de permetre tenir moltes més hores que no 2 a la setmana per dedicar-se a la biblioteca, perquè amb 2 hores a la setmana no es pot fer res, és que no tens temps. No, no, clar, és lògic i normal. Hi ha una llei de ràtios de cada 2.000 alumnes té que haver-hi una bibliotecària tantes hores o tampoc? No, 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 res, res, res. Així anem, així sí, va la cultura, sí, sí. Amics. Però tornem enrere. Quan vas descobrir gust per la lectura en general? Doncs a casa no eren molt lectors, però sempre hi havia algun llibre. De fet, hi ha un llibre que recordo molt, que és La Mafalda. Uh-huh. A casa teníem les tires de La Mafalda petites i, de fet, a mi em van regalar el volum aquell mític, que és el Todo Mafalda, que és un totxo que me'n recordo carretejar-lo pel llit i posar-m'hi a obrir, i era com... Dic, ara t'has de dedicar una estona perquè ha costat molt portar-lo fins aquí. I sí que, així, per exemple, el tema de La Mafalda, algun llibre... Sempre intentaven que hi hagués algun llibre a casa, que hi hagués algun llibre en català, sobretot. I, bueno, res, a poc anava llegint i ja et dic que em va marcar molt la visita que vaig fer a la biblioteca amb l'escola. Perquè, de sobte, va ser un món per mi, no? De dir, ostres, tinc aquí un munt de llibres. I puc baixar i, mira, m'entretenia. Baixava les tardes, em posava allà, regirava llibres, tornava a agafar els mateixos, allò que fem molt quan som petits, que ens obsessionem amb un llibre i, no, m'agrada aquest, no em recomanis més. Jo vull aquest perquè és el que m'ha agradat i me'l llegiré 80 vegades. I era el que feia. I he tingut etapes de tot, eh? Etapes de superlectora, he tingut etapes de uf, no tinc ganes de llegir, no tinc temps, ara, per exemple, estic en una etapa que estic rellegint molt per temes de feina i no estic tant llegint per plaer. I, clar, és això, que he viscut diferents etapes, però sempre he llegit. Més o menys, però sempre he llegit. Hòstia, jo em sento molt identificat perquè a mi em va passar una cosa semblant. Em van portar les dues biblioteques que hi havia aquí a Figueres, una pública i una privada, de la Caixa, i va ser com, però, o sigui, no em costa res i jo puc agafar els llibres que vulgui durant no sé quants dies. Sí, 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 sí. I això em va explotar el cap, perquè jo sí que, fent memòria, vaig descobrir que jo sempre havia sigut lector. El que passa és que recordo que hi ha hagut instants a la meva vida que m'he anat adonant de que realment ho era, perquè recordo la Fira del Llibre, Vell i d'Ocasió, aquí a Figueres,
que és una fira que es fa per les fires de Santa Creu, que és la festa major d'aquí, que tenia, res, em sembla que eren 2, 3 euros, no, o 500 pessetes, una cosa així. Em vaig comprar el meu primer Sherlock Holmes gràcies a la sèrie de dibuixos animats, i era un abuf jo, i me'l vaig llegir al tirón. I després recordo, també a la biblioteca, que sempre que la veig li recordo, una bibliotecària que va passar de ser la bibliotecària a ser una prescriptora no només de llibres, sinó de cultura en general. I a partir de llavors estimo les bibliotecàries i bibliotecaris per damunt de tot, perquè era una persona que va veure que jo tenia interès per la lectura i per la cultura en general, i es va convertir en això de, escolta, tinc una pel·lícula en VHS que vam passar una vegada per la tele que costa molt de trobar, m'ho passava. I per mi, la figura que són els bibliotecaris i bibliotecàries és imprescindible, igual que els professors. No sé si tu vas tenir una figura d'aquestes. Sí, mira, justament és que al meu poble teníem... Era una biblioteca molt, molt, molt petita. Hi havia el bibliotecari i la bibliotecària. I sí que la bibliotecària, i que em perdoni si mai sent això, era la bibliotecària, diguéssim, que estava tot el dia... I era la que estava més de... Sempre s'enfadava. I després hi havia una altra, que era en Martí, que era més afable, de llonces. Jo sempre l'admirava molt, el Martí, i de fet va ser un dels catalitzadors pels quals el que em va servir a mi per estudiar biblioteconomia, tot i que ell no era bibliotecari, sinó que era tècnic auxiliar, és a dir, no tenia la carrera, però treballava a la biblioteca. I ell era escriptor i era bibliotecari, i en aquell moment, just quan t'explicava abans, no, que volia fer periodisme, però no entrava i tal i qual, no sé què, vaig pensar, ostres, doncs, potser és una bona opció, no? Vull dir, el Martí està treballant a la biblioteca i escrit llibres, i jo també puc fer, vull dir, puc ser bibliotecari i escriure llibres. T'he de dir que el de escriure llibres ara mateix és que ni de broma escric un llibre. Ara et recomano tots els que tu vulguis. I clar, el Martí era la meva figura de referència, no? I també alguns profes que ja de seguida van calar-me a primària, a l'institut. Aquesta nena és lectora i em recomanaven coses i ja sabien com de llonses. I de fet, me recordo que va haver-hi un petit cataclisme, un curs a l'ESO, perquè vaig suspendre un examen d'un llibre de lectura. Perquè no me'l vaig llegir. No me'l vaig llegir. Perquè era espantós. Bé, si és per criteri, jo entenc que no et llegeixis el llibre. Sí. I clar, va ser com... Però com pots suspendre tu un examen d'un llibre de lectura? Dic, que no els hi vaig dir, ara ja ho puc dir, perquè he prescrit el delicte, no? No me'l vaig... Bueno, no me'l vaig acabar, perquè em va semblar una cosa horrorosa. Es pot dir el nom? Sí, perquè és que a més saps allò que se't queda gravat de per vida? Un violín per a Maribelcha. I estic traumatitzada perquè jo tocava el violí. O sigui, havia tocat el violí i vaig pensar, m'agradarà. Error. No. Horrorós. Completament un horrorós. Bé, però ja et dic, això és tenir criteri. O sigui, per mi un bon lector no és aquell que llegeix tots els llibres i se'ls acaba fins al final, sinó el que sap discernir i dir, aquest llibre és bo per tal, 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 segueixo, i aquest llibre no m'agrada, doncs el deixo. No sé si tu estàs a favor. Sí, de fet ho volia lligar amb això que deies de que t'has trobat una bibliotecària que és prescriptora, no sé què. Clar, jo ara treballo amb adolescents i, hòstia, això que expliques... És tan maco, vull dir, cada cop que conec un alumne, no?, i vas veient més o menys què llegeix, no?, i ja de seguida veus un llibre i dius, aquest li agradarà a tal persona, i estic convençudíssima. Després pot passar que et digui, no m'ha agradat, i se fa una mica de greu, però dius, bueno, ja està, assaig error, pim-pam, pim-pam. I clar, és superimportant, no?, que tinguin aquesta figura, i a més tinc un paper que també és delicat, no?, perquè... has de ser-hi per acompanyar-los, però no els pots agobiar tampoc. No? I a vegades allò que entren a la biblioteca i aquests primers dies de curs m'ho noto perquè clar, estic desentrenada, tinc ganes de començar a fer préstecs, de recomanacions, i clar, venen molt així a mirar a tots, no? I és rotllo, que voleu alguna cosa, que necessiteu alguna cosa, saps allò quan entres a una botiga que a vegades fins i tot dius, no m'agobiï, senyora? Sí. Doncs estic en aquest moment i és com dir, val, no, Marta, estem al setembre... Falta molt curs per davant, deixa que vagin mirant, clar, sobretot si són de primer d'ESO, que acaben d'aterrar a l'institut i van, que, ostres, que gran és això, vaig molt perduda, i els dic, mira, feu una volteta, si us ve de gust agafar alguna cosa podeu, i si no, doncs qualsevol altre dia. Sí, val, no sé què. I clar, sé que és una figura important. És que jo sempre li dic a la meva dona, dic, malauradament,
com que el sector aquest de l'ensenyament i tot el que l'envolta ha agafat molt mala fama, per, oh, té moltes vacances, no foten ni brot, ni tot això, dic... Jo, en part, també sóc molt crític, tot i que la meva dona és mestra, la meva cunyada és mestra, el meu sogre és mestre, però per mi la gent que està en centres educatius tindria que estar feta d'una pasta especial, que és aquesta. La de no només ensenyar-te la lliçó, sinó també conèixer-te, intentar entendre't, ajudar-te, descobrir-te coses, perquè per mi les persones més importants que he tingut al meu voltant sempre han sigut més grans que jo i sempre han sigut això, gent que m'ha ajudat a descobrir o entendre una cosa. Jo tenia pares d'amics que jo sempre li he dit, jo era amic teu, però el teu pare em va ensenyar qui era Lovecraft. I per mi això va ser aquest senyor reverències de per vida perquè em va ensenyar això. O sigui, tindria que ser encara més vocacional del que és, perquè hi ha professors que els notes que realment van allà a intentar complir, sobreviure, que ja és molt, però, hòstia, trobo a faltar, no només amb això, sinó amb moltes professions de cada àrea vocacional, que falta la vocació. Sí, perquè és això, hi ha gent que és molt bona professora, Sí. perquè sap fer bones classes i tot això, però clar, també podíem entrar en que, i sobretot a l'adolescència, cal fer acompanyament emocional, cal parlar de temes actuals, cal ser-hi també d'una altra manera, no? I ser més humans i, bueno, no cal ser que siguem els seus amics, no cal que quedem per berenar, però sí que, ostres, ser conscient que tot i que tinguis una massa de 30 adolescents al davant, no deixen de ser persones humanes, amb els seus problemes, amb els seus neguits, els allonsis. Per això fa molta ràbia quan la gent parla dels tòpics dels joves. Perquè ens pensem que el jove és una massa homogènia i a tots els agrada el mateix. I si vas parlant amb ells i els vas descobrint, veus que no, que els agraden coses diferents, no? I pots trobar-te tres persones que li agrada jugar als videojocs, però veuràs que són tres videojocs potser completament diferents. I ja està, passa que és això, els hem de conèixer, els hem d'escoltar, que és el que no sabem fer amb els adolescents, que és escoltar. I sobretot, treure'ns una miqueta la cosa aquesta tan rància, no?, de pensar que els adolescents d'ara són com els adolescents que vam ser nosaltres. No, han canviat les coses, han evolucionat, i no entra en aquest discurs de, bueno, jo a la meva època això no passava, això no ho fèiem així, a la meva època llegíem molt, miràvem no sé què. Senyor, ja ho sabem, però és que ha canviat molt el món. No? I una de les coses que més ràbia em fa és quan diuen que els joves d'ara no els llegeixen. Sí que llegeixen, però se llegeixen d'una manera diferent. Ja està. És així. Absolutament d'acord, absolutament d'acord. Veig que hi ha en Pepito per aquí bastant actiu. Felicitats per la xerrada, avui és molt interessant, més d'aquesta, Jacint, així serà. La Marta Cava ja l'he fitxat i estarà cada dimecres aquí a les 10 de la nit fins a les 12 fent un programa especial. Una cosa és la vocació i l'altra la professió. A la primera el sou no és el més important. Exacte, també és el que estàvem comentant. Mira, ara que parles d'això de llegir, això ja ho sentia a la meva edat. Quan jo era adolescent, que Sí. es deia, és que no llegeixen, abans llegien no sé què. I el problema és que m'intentaven fer llegir el mateix que llegien ells. A mi, com el Club de los Cinco aquell, pues, no m'interessava i m'interessava pesadillas quan era petit. Clar, va tenir la seva època i ara ja no la té. I les coses que jo vaig llegir d'adolescent, hi ha moltes que ara realment les he agafat i dic, ostres, han envellit molt malament. I et sap greu perquè realment tu tens el record de l'adolescència de dir, ostres, aquest llibre com em va agradar, com em va ajudar, el vaig rellegir 50 vegades, però dius, val, no, ara ja està, hi ha una altra cosa i ja està. Però és això, que ens encastem molt en que jo llegia això quan era jove i ara els joves no ho llegeixen, per tant no estan llegint. No, no, són coses completament, completament diferents. I com saps, perquè això és un altre que sempre m'ha fascinat, per ser prescriptor has d'haver llegit aquest llibre, se suposa, però tu com estàs al tanto de... Ha d'estar de moda aquest llibre, o aquest llibre crec que pot ser bo. No hi ha una revista que et digui, o sí, llibres per a adolescents al moment, Mira, hi ara. ha una revista que porta gent jove de 20 i pocs, que es diu El Templo de les Mil Puertas, que recomanen moltíssima cosa. Val? I després hi ha tot el tema de crítica especialitzada, que hi ha una revista que és la revista Faristol, que té un equip de crítics que fa crítica, no ressenya, crítica de llibres infantils i juvenils. Tot això, doncs, jo tinc sort perquè tinc bueno, diferents companyes bibliotecàries,
que control, sé que controlen coses, no? Els que controlen còmics, els que controlen més infantil, els que no sé què, i fem una miqueta de xarxa així improvisada, i fins i tot amb algunes que som ja directament amigues, ens anem passant llibres. Mira, m'he llegit això, te'l passo. Aquest, no, Marta, no cal ni que te'l llegeixis perquè no val la pena. Aquest no sé què. Aquest... I fem una miqueta de xarxa entre nosaltres, no? I és una miqueta autogestió, també, per dir-ho d'alguna manera, perquè, per exemple, i és una de les queixes que faig molt sovint als mitjans, és que no es parla de literatura infantil i juvenil, i a vegades quan es fa d'una manera que dius, bueno, he parlat d'aquest llibre, com allò, bueno, ja he comprat la quota. I dius, no, no, jo vull que estigui al mateix nivell que quan parles de literatura per adult. No és allò que tinguis allà en un racó, i moltes vegades, per exemple, en els diaris, els llibres d'infantil i juvenil apareixen als suplements de criança, de família, sí. Allò que fan un cop per setmana i diuen, bueno, aquí, escolta, jo no tinc família, o sigui, tinc família però jo no tinc descendència i a mi m'interessa el món de la literatura infantil i juvenil i jo, no, jo quan obro un diari no dic, ai, vaig a la secció de criança a veure una... no, no, jo vaig a la secció de cultura i gairebé mai apareix allà i és una cosa que a mi em sap molt, molt, molt de greu. Perquè, bueno, això és un altre, és que primer, a part de mitjans molt especialitzats, la literatura, bueno, no existeixen els mitjans de comunicació, sempre que es planteja, sol ser, com tu dius, quatre línies que llegeixen sobre el tema o que s'escriuen sobre el tema i poc més, i és que no hi ha, a part de pàgina 2 i algun més que pots trobar, que sí que hi dediquen una mica més d'esma, no existeix la divulgació cultural de la literatura. No, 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 aquí sí que, clar, hi entrem. Al 33 hi ha un programa que és Tot el temps del món, que el fa l'Anna Guitart, que són entrevistes a gent del món de la literatura, sobretot autors. Tenim el pàgina 2 de la 2. I després les dues persones que més parlen de llibres en aquest país nostre són Marc Giró i Xavier Grasset. Sí. I és així. I és així. I després els hi podria dir que, bueno, trobo a faltar que parli una miqueta més de literatura infantil i juvenil. Bueno, però com a mínim són les dues úniques persones que cada setmana porten dos, tres autors al seu programa. I són els únics. La resta ho fan, i es nota molt, per quota. Per quota de, bueno, el best-seller de Torn, la gran editorial, o el meu amiguet periodista que ha publicat un llibre, perquè és així, no? I realment sap greu, perquè hi ha molta literatura que potser, o editorials petites, que no tenen aquest poder de poder estar al programa matinal de Torn i, bueno, queden invisibilitzats, no? I és això que, clar, si anem invisibilitzant i parlem sempre dels quatre mateixos llibres, em sembla que només s'hagin publicat aquests quatre mateixos llibres i després veus que hi ha un munt de llibres per tot tipus de lectors. Sí, i és que és el peix que es mossega la cua. Si només parles d'aquest llibre, només es ven aquest llibre o aquest autor, i és que no avancem i no sortim d'allà mateix. Que ara és un moment que jo trobo que és, no sé si sóc jo, que sóc un flipat, però bastant espectacular, perquè està apareixent molta editorial petita, que pren molts riscos, que cuida moltíssim les edicions, i tot i així no tenen una representació en els mitjans que dic, hòstia, empreses aquí, sorgides del no-res, catalanes, que publiquen en català i tal, i mira, el cas de Terry Pratchett, s'està publicant Terry Pratchett en català, per fi, una demanda feta des de fa no sé quants dècades, i jo no entenc com no han rebut una atenció més forta de part dels mitjans. Sí, també, mira, ara que digues Terry Pratchett, ara no sé si es veurà, perquè sí. No sé, sí, que és Úrsula K. Le Guin, que l'estan reeditant en català, la saga d'adults, la saga de juvenil, ara aquest és el tercer volum de Terramar, que el primer el tinc deixat, i clar, dius, ostres, estan passant aquestes coses i no ho veus. I si ho veus és per les xarxes socials. Sí. Perquè hi ha gent que ens fem molt pesats i jo em faig molt pesada recomanant llibres, perquè realment quan a mi m'agrada un llibre dono molt la brasa amb el llibre, intento no crear aquests hypes, no?, que a vegades es fan amb els llibres. Estàs a llegir això o no? Simplement dir, hosti, feu cas a això perquè realment val molt la pena i passa molt amb la literatura infantil i juvenil, que també molts títols passen completament desapercebuts i dic, ostres, és que són autèntiques meravelles fins i tot per adults. Sí, sí, i ningú sí. Li està fent cas. Sí, sí, però... I clar, això... Com sí, és sí. Que hi ha un interès... Que moltíssimes gràcies pel bit. Veig que hi ha seguidors teus, com Clàssica AC, que diu, soc seguidor de la Marta i gran lectora, molt bona xerrada, per aquí també en diuen bon contingut, moltíssimes gràcies. Això que... Com s'explica que realment apareguin noves editorials i, en canvi, els mitjans de comunicació li donguin tant l'esquena? No ho sé, és que això ho hauríem de preguntar. No, hi he parlat, perquè he parlat... No és petita, perquè és...
l'Aertes, amb la secció, bueno, la línia L'Arcà, que és una línia que jo Sí. sempre ho dic, jo he començat a llegir gràcies a aquesta editorial i a aquesta col·lecció en concret. I no, el que tu dius, el que té nom, va presentar a fer una roda per mitjans, jo hi participo en coses d'aquestes, l'altre dia vaig presentar en Jair, però sembla estrany que no donguis sortida a editorials petites que són qui realment ho necessiten. És que si perdem les editorials petites, acabarem llegint bestsellers només. Sí, és això, és un tema que em pregunto molt sovint. I, però clar, jo no tinc la resposta. Jo puc tenir moltes teories, però no tinc la resposta. A mi m'agradaria que un mitjà de comunicació que s'hi dedica m'expliqués realment per què hi ha títols de literatura infantil i juvenil que sí, hi ha títols de literatura infantil i juvenil que no. I realment, no sé si és que falten especialistes, no sé si, clar, no ho sé. Jo tampoc en sóc un especialista. De fet, moltes vegades em presenten com a especialista en literatura juvenil. No. Jo, especialista, no sóc de res. Jo sóc bibliotecària i punt. Però, clar, sí que llegeixo molt, però no, clar, jo a nivell literari no sabria dir-te si això està superben escrit, no sé què, perquè la persona, el narrador... Jo d'això no en tinc ni idea. Ara, tinc un llibre al davant, més o menys, on sé dir-te, ostres, és una bona història, està ben plantejada, pot tenir les seves coses, i clar, no sé si és que ens falta gent que es dediqui a llegir molta literatura infantil i juvenil per després poder parlar-ne d'ella, perquè és això, molta gent em pregunta, ah, com ho faig per especialitzar-me en això? Doncs, bueno, pots fer cursos i moltes coses, però sobretot és llegir, llegir i llegir. I cada cop que faig una formació, també faig moltes sessions de prescripció lectora, sobretot per famílies, profes, coses així, que vaig allà i em presento amb una maleta plena de llibres i dic, bueno, ara us vaig a fer una recomanació aquí. Dic, però realment, si voleu saber del llibre, heu de llegir un i un altre i un altre i un altre. I més o menys així us fareu una idea. Que, per cert, tu el mercat veus que ha canviat, o sigui, jo recordo, o almenys tinc la memòria, de que abans llibres infantils n'hi havia molts, molts, i que potser, no sé per què, si estaven financiats per la Generalitat o de més, que els trobaves a tot arreu, era molt fàcil, ara sí que n'hi ha, però no sé si és perquè ja no tinc l'edat, però tinc la sensació de que infantil, sobretot, no es publica tant, en canvi, llibre il·lustrat sí que n'hi ha moltíssim, i llibre ja juvenil sí que hi ha un boom bastant a l'alça. És cert o és sensació meva? Crec que és sensació teva, eh? Hi ha moltíssima cosa. Clar, hi hauria el que seria l'àlbum, allò que se li diu conte, però no és ben bé un conte. Vull dir, li diem a tot conte, però realment és un àlbum il·lustrat, que ara, espera, trauré un que tinc aquí, val? Això seria un àlbum il·lustrat, Sí. val? Que és, bueno, típic. Molta il·lustració, no? Aquí el que predomina és la il·lustració. Estic fent aquí una masterclass. I poc text, vale? Això seria un àlbum il·lustrat, després tindríem el que vindria a ser una novel·leta, que seria això, que ja tenim més text, no? I això ja seria per un lector, bueno, això té també força il·lustració, i després ja vindria la novel·la, que és pensada sobretot pel públic juvenil, pensada, bueno, que el vocabulari, els temes i tot això, però realment hi ha moltíssima cosa, però és que és això, és que ens arriba el que ens arriba i sembla que no hi hagi tanta cosa, però realment hi és. És això, mira que jo la llibreria que tinc aquí al costat, que sempre hi vaig, és això, veig àlbums il·lustrats, un fotimer, també perquè la meva filla té l'edat de mirar àlbums il·lustrats, juvenil, veig moltíssim, i en canvi de novel·leta, com tu dius, per crios, no en veig tanta, o no em crida tant l'atenció, clar, suposo que a mesura que la criatura se'n vagi fent gran, li aniré prestant més atenció. Ah, què més et volia comentar? Hem parlat d'això, hem parlat d'això, hem parlat d'això. Activitats que has comentat. Quines activitats fas, a part d'ordenar llibres, com tu dius? Fem dues coses, sobretot a les biblioteques escolars. Una seria tota l'activitat de llibres, diguéssim, és a dir, treballar amb el llibre, de, jo què sé. Moltes vegades hi ha professores que em diuen, Marta, vull baixar amb el grup tal a que recomanis llibres. Ja està, però algun tema... No, llibre, saps? És allò de vull que, bueno, que vinguin a agafar llibres i tot això. Després, és que estem a classe, per exemple, l'any passat, una professora estava treballant el conte literari. I va dir, no sé si podríem venir aquí i fas una selecció, i dic, sí, els hi vaig fer una selecció, i clar, vaig intentar jo, busques clàssics, busques també contemporanis, també, per exemple, els vaig llegir un conte del Quim Monzó,
perquè vegin, saps? És a dir, perquè veieu com pot ser un conte de manera diferent. També els hi vaig portar un conte del rei Bradbury, que està il·lustrat. És a dir, és un àlbum com el que he ensenyat, però la idea és que agafen un conte i a través de la il·lustració, bueno, el van explicant, que és espectacular. Es diu Dragón i està dit per Libros del Zorro Rojo i és, bueno, et quedes allà fins i tot una persona adulta, et quedes que dic, com, què ha passat aquí? Vull dir, jo el vaig haver de llegir dues vegades seguides perquè va ser com, no pot ser, això és brutal. I, bueno, fem això, activitat de lectura, del que sigui, del que demanin, del que se m'acudeixi. Ara també, per exemple, em va fer molta il·lusió perquè l'any passat vaig començar a treballar a l'institut del meu poble, abans havia treballat a un altre institut, i unes alumnes es van presentar, clar, en plena pandèmia, imagina't, que jo acabava d'aterrar, que encara no sabíem ni com anava el virus, ni com aniria el curs, si tancaríem. I un dia es presenta unes alumnes, hola, que ens agradaria que muntessis un club de lectura. I jo, ai, mare meva, no sé. Saps allò que em va sentar? I re, en 24 hores el tenia muntat. Ja tenia les lectures triades, havia parlat amb la biblioteca pública perquè ens ho deixessin. I es van apuntar a 14 alumnes. Coi? Sí, i aquest any estem repetint perquè vaig dir, bueno, el tornem a fer. Els hi vaig enviar un correu i dic, bé, ja us podeu apuntar. L'endemà ja estaven totes apuntant-se, tal. És fantàstic, vull dir, això ho fem de manera extraescolar. Aquest any sí que tindrem un projecte molt maco, i ara faig aquí un spoiler. Oi. Que és, farem un... És el desè aniversari de l'institut i també tenia ganes de fer alguna cosa així per celebrar-ho i farem un repte lector. I cada mes els hi proposaré llegir sobre un tema, sobre un gènere, sobre algun tema concret. Per exemple, al març proposaré llegir autores dones, després llegirem ciència ficció i fantasia, aventures, coses així, no? I la idea és, i això m'ho he copiat o m'he inspirat d'una cosa que van fer les biblioteques de Barcelona, que es deia el Velocirepte, que era igual, anaves amb un passaport, que a més et proposava una lectura i t'anaven posant un segell i quan el completaves tot, entraves, bueno, perquè em sembla que em van regalar com un estoig i una xapa, no sé què, i després entraves com al sorteig d'un viatge a París, unes subscripcions, que no em va tocar, evidentment. Però em vaig inspirar i dic, ostres, és una bona manera de sobretot, que coneguin diferents llibres, no? Perquè a vegades és allò que s'obsessionen molt en les coses que els agrada i els costa sortir de la seva zona de confort. I vaig proposar-ho i em van dir, va, sí, que és el desè aniversari, podrem fer un regal xulo a la gent que participi, i dic, doncs vinga, el més que bé el comencem. Això d'una banda, que seria el més tradicional, i després fem tot el tema de la formació i de la cosa tècnica que es diu competència informacional. Que direu, què és això? Què és això? És tot el tema de formar els alumnes sobre com buscar informació a internet, com preparar un treball, el tema de les paraules clau, com fer una bibliografia. El batxillerat es fa el treball de recerca, que hi ha moltes generacions que l'hem patit, no? I realment deien, no, has de fer el treball de recerca. Com es fa? Busca coses, saps? I era com, ah, per res. I en canvi jo els hi faig tallers de formació i els hi explico bé, no? On podem buscar la informació, com buscar-la, com organitzar-la. Després hem de fer una bibliografia perquè hem de citar totes aquelles coses que hem de llonses. I els hi fem una miqueta de taller. I també, per exemple, faig un taller sobre fake news a segon d'ESO. Els hi explico, bueno, anem a parlar de fake news. Perquè és allò que tothom, sí, jo sé què és. I després els hi porto un fake news. Faig 10 notícies, de les quals 5 són autèntiques i 5 són falses. Dic, ara anem a veure què és el de fake news. I la majoria, hi ha una notícia que és molt bona, que és a més, un titular de clickbait, que és, alerta, se da por iniciada la tercera guerra mundial. Què dius? Això és un clickbait de manual. Doncs, recordo, el primer cop, primer grup, primer, o sigui, primer any que faig aquesta activitat, els hi porto i dic, és autèntica o falsa? És autèntica. Per què? No, és que es parla de Donald Trump i de Kim Jong-il o un, no sé què dic. Ai, per favor. Però clar, a veure, saps què? Dius, bueno, no passa res. O sigui, està ben justificat, però erroni, saps? Dius, vale, no ho he encertat, però m'heu justificat bé i això també ho agraeixo. Que sapigueu justificar, que no digui, què és autèntica o falsa? Falsa, perquè, ah, no sé. No. Justifica'm la resposta. M'he convertit en els profes. Allò te no dius que feien, quan feies un examen i et feien una pregunta i et ficava allò de justifica la resposta i tu, o no. Bueno, al revés, que la sotana, que fan les portades a veure si són fake, sí, o no, doncs mira una mica, fas de guinola i a veure si piquen. Després, m'has dit que fas, o sigui, més coses relacionades amb la biblioteca, més coses a part de la biblioteca, diguéssim, que seria un univers més ampli. T'ha passat alguna vegada que t'enganxes els dits
dient li estic fotent la feina al professor de literatura o de llengua o així, perquè clar, club de lectura, que no t'enganxis, o això escolta, ho tindria que fer jo... No m'ha passat. De no? fet, venen molt a demanar... Estic molt contenta a l'institut on estic ara perquè venen molt a demanar-me coses. Abans, depèn d'on he estat, era com... Era jo perseguint el profe. Mira, que m'agradaria fer això. Ui, no tinc temps, és que el currículum... I en canvi aquí és... Marta, podem venir, volem venir, volem fer coses, volem... saps? Vull dir que tenen molta empenta i moltes ganes. I clar, ells saben que fan classe i són els que coneixen els continguts i de llons, i que si venen a la biblioteca és per fer alguna cosa complementària. Ja està. Mm-hmm. I vull dir, per això jo intento, jo no faré una classe de literatura perquè no en sé. Això ho tinc claríssim, però clar, sí que és allò de dir, ah, que esteu treballant això, val, doncs et faré una selecció que no només abarqui els clàssics, sinó buscar coses contemporànies, coses originals que els hi puguin agradar o que els hi puguin cridar l'atenció. Mira, perquè pregunten si la Marta té Twitch i on la poden seguir. Sí, el meu canal es diu La Marta Cava. Així, pim-pam. I després això està per Twitter, que la podeu trobar molt fàcilment. Correcte. Marta Cava, @MartaCava, o sigui que no té pèrdua, i allà ho explica... El que explica aquí ho explica allà. No... Sí, sí, sí. No és estic fotent la mateixa xapa que Twitter, però m'esteu escoltant la veu i m'esteu veient la cara, bàsicament. Que amb això volia anar... No t'has proposat o t'han plantejat lo de... Ostres, un taller d'escriptura creativa... M'han proposat escriure llibres. Però no. Has dit que no? He dit que no, perquè... Sí, o sigui, saps allò que com més conec el món del llibre, menys ganes tinc d'escriure? O sigui, saps allò de dir, jo si algú escriu un llibre jo el recomanaré i faré tot el que pugui, però no, escriure no, és difícil. És difícil fer-ho bé, perquè jo si faig les coses les vull fer bé i evidentment per escriure un llibre el podria escriure. Ara, perquè em quedi una patata això que es quedi al meu ordinador i que no ho vegi ningú. Però què seria? T'has plantejat novel·la, assaig o...? No, novel·la, però ja està, és una etapa fosca a la meva vida que està oblidada. Mira, aquí arribem ja al moment. Tu entres a Twitter, com has dit, per explicar la teva vida i, a banda, els temes de ser bibliotecària. T'ha sobtat una mica l'èxit que has tingut a xarxes? Ho estic gestionant, depèn del dia... Uf, perquè a vegades hi ha candau, a vegades no hi ha candau... Avui he tingut una mago de posar-me el candau i he dit, no faig això, Marta. Assumeix, em costa perquè m'ha vingut com una gerra d'aigua freda. Jo no m'esperava, jo estava tan tranquil·lament a casa meva, al meu poble, fent tuits, i de sobte em trobo gent que em pregunta pel carrer si sóc la Marta Cava. I és com, Clar, al principi t'ho feia gent de Premià, del poble, i dius, vale, més o menys, a veure, és una ciutat de 30.000 habitants, però va, ja sabem què tal és tal i què qual és qual. Però m'està arribant a passar fins i tot, aquests dies he estat a la Setmana del Llibre en català, he anat un parell de dies, i gent d'aturant-me, ets la Marta Cava de Twitter, i jo... Sí, qui ets? I em costa, no? O gent que em contacta, hola, mira, que et seguim de Twitter. Ara també estava escrivint un article sobre biblioteques escolars, i vaig contactar amb... Ara no me'n recordo qui era, i li dic, bueno, mira, és que m'agradaria parlar d'aquesta experiència al meu article. I em diu, hola, sí, sé qui ets, et segueixo a Twitter, jo. I, clar... em genera una situació de... Clar, jo sóc conscient de que hi sóc, però no sóc conscient que hi ha gent al darrere. Clar, alguns els conec, no? I alguns parles. Però clar, hi ha gent que em segueix que jo no sé qui és. I que si me'l trobés per carrer i em digués sóc tal, és que no sabria ni qui... És que no sé ni qui em segueix, ni qui em deixa... Saps allò que és... Que a vegades em fa una bola molt gran i pateixo, perquè a més jo sóc tímida patològica i aquestes coses em costen. I no t'ha vingut... I aquí seria una mica dolent... cap autor o editorial a dir, escolta, podríem arribar a un tracte, ja que tens una compte... Sí, no? I has pecat? Sense dir noms. No has pecat? Val. El meu advocat em recomana que no parli d'aquestes coses. No, perquè, a veure, amics, això passa. Si ets una persona que tens certs seguidors, i ja hi en té molts, i estàs especialitzat en un tema que pot ser com tu literatura, altres és esport, d'altres és cuines, és normal que et vinguin i t'ho proposin. I que no ho veig malament, després cadascú que faci el que vulgui. Passa que a vegades, clar, et sents amb una pressió. No ho estic fent... Clar,
en genera una situació, una cosa és que una editorial que tu coneguis, no?, i et digui, mira, et vull enviar això, i tu ja saps qui són. No? I dius, hòstia, sí, però clar, arriba un punt que, clar, jo també sóc una persona sola, i a vegades he hagut de dir que no, i m'ha sabut greu, de coses que potser m'haguessin interessat, però perquè no puc assumir el volum de llegir-m'ho tot, perquè clar, és això, llibres que t'envien, llibres que jo m'he de llegir per clubs de lectura, llibres pel plaer, que també de tant en tant m'agrada llegir per plaer, un petit vici que tinc. I a vegades m'agobia molt, no? I és dir, no puc. O fins i tot plantejar l'editorial. Dic, mira, si vols me'l pots enviar, l'únic que no et garanteixo és que me'l puguis llegir en un termini de 6 mesos. Hi ha gent que et diu, vale, no passa res, i d'altres diu, bueno, si no et sents còmode, llavors, cosa que jo agraeixo, eh? Vull dir, perquè ho he plantejat, i també els hi plantejo molt, de dir, tu pots enviar el llibre, però no esperis a canvi que a tota costa et faci una ressenya, una recomanació, perquè sí. Vull dir, si m'agrada el recomanaré i si no, no diré res. Vale, tampoc faré jo tan hater de vaya merda de llibre, no sé què, no sé quantos. No. I hi ha gent que no ho acaba d'entendre, però sí que és cert que ara he hagut de dir que no perquè estic desbordadíssima. Soc una persona sola i no tinc tantes hores per llegir, perquè al contrari de que la gent pensa, les bibliotecàries llegim fora d'hores de feina. I clar, si ens passem la majoria del nostre dia a la feina, doncs ens queden molt poques hores per llegir, i clar, després és complicadíssim. I després, ara t'he parlat d'editorials, però després algun mitjà de comunicació no s'ha ficat en contacte amb tu de dir, escolta, no t'interessaria fer, jo què sé, una secció o un podcast per nosaltres? No, així una secció i tal, no. No he tingut aquestes... No he sigut una de les agraciades que al començament de temporada... No t'han trucat, allò de... No m'han trucat. No m'han trucat. Sí que em van contactar d'un mitjà per... M'oferien fer un podcast, però m'oferien només la infraestructura, però clar, jo sóc de fora de Barcelona i no m'anava bé. I m'oferien fer un podcast d'un tema que ja existeix, un podcast que es diu Tàndem, que és de literatura infantil i juvenil, veus? Abans no els he mencionat, també fan molt bona feina, i els hi vaig dir, dic, mira, és que m'estàs demanant que faci un podcast d'una cosa que ja s'està fent, i clar, jo sóc de fora de Barcelona, i mira... amb la tonteria, es van posar en contacte i, bueno, estan a profit de la infraestructura que els hi han ofert i, mira, estic contenta per això, però sí. M'havien dit moltes vegades, jo fes un podcast i jo, és que és molta feina i realment, i ara t'ho estava comentant abans d'entrar en directe, no tenia els recursos, no volia que sonés malament, tot això, i vaig anar jo apartant, vaig tenir aquell moment de dubte durant el confinament. Confinament, dur, sí. Vam fer tots coses molt, que ens... Vam tenir pensaments, vam fer coses, i vam dir, bueno, ja està. Però no, al final vaig dir que no, i em va sortir això del Twitch, que vaig veure que era una cosa que podia fer jo des de casa, amb una cosa molt, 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 molt bàsica, i sobretot liant a gent per no haver-me d'enfrontar jo sola a estar una hora xerrant, perquè això sí que em generava molt pànic. Sí, però parlem-ne, o sigui, tu ja estàs assentada més o menys a Twitter, la gent ja et coneix i de cop i volta decideixes crear-te el pub de lectura, que, bueno, és... Joder, que és important fer el salt aquest de dir, pues faré un programa quinzenal, els dilluns al vespre, portant convidats. Tu ja ho tenies tot muntat o et vas deixar anar portant i vaig fent i a veure què acabo fent? Com era? Va coincidir... Tenia ganes de fer alguna cosa, perquè és això que em queixo molt, però també dius, alguna cosa hauràs de fer, clar, evidentment no aniré a picar els mitjans de comunicació, hola, doneu-me una secció, no, per favor, no, de fet, estic més tranquil·la jo, anant al meu aire i tot això. I era això que anava rumiant, dic, què puc fer, que sigui fàcil, que no em generi una excessiva feina, i em va coincidir que he fet un petit canvi laboral també aquest curs, i que em quedaven unes hores lliures. I justament vaig veure un dia, mira, un vídeo de l'Ibai que comentava... Es veu que li, es, bueno, es va gravar perquè es veu que molta gent li deia que, bueno, que volia entrar a Twitch, però volia entrar a Twitch directament per fer diners. És a dir, no entrar a Twitch per passar-s'ho bé i, si tot va bé, fer diners, sinó que volia saltar-se la part de passar-s'ho bé i anar a fer diners. I el tio explicava que no, que diu, primer tu passa-t'ho bé, fes el que hagis de fer, gaudeix, més provant, més de llonses, no sé què. I a poc, si tot va bé, si t'ho curres, si no sé què, diu, però és molt difícil arribar on estic jo. I vaig fer el crit que vaig dir, hòstia, doncs tinc ganes de passar-m'ho bé, no, jo? Doncs va, i és això, vaig començar a investigar, vaig fer jo tan cutre que no ho hauria de fer jo com a bibliotecària, que és anar a Google i posar, ¿cómo se hace un directo en Twitch?
I vaig dir, vale. Vaig mirar quatre pàgines i dic, ja ho tinc. Bueno, encara, jo la primera vegada que vaig sentir a parlar de Twitch era, però què és Twitch? Què és Twitch? Una aplicació? Què és vídeos a YouTube? Com funciona això? I, bueno, una mica com tu, començar a entrar a la pàgina web, veure que hi ha gent parlant en directe, descobrir qui pots parlar pel xat. És un món molt interessant i que gent, tu, em sembla que ets una mica més jove que jo, però entrar en aquest mundillo quan sabem que tots són adolescents és ser molt kamikaze. Sí, a veure, jo em sento una miqueta... Vull dir, quan m'ho vaig mirar, m'haig sentit una miqueta com aquell meme del senyor Barnes vestit de Jimbo. Però clar, també treballo en un institut, vull dir, això ja forma part del meu ADN, pràcticament. Aquest meme, és que necessito una samarreta perquè, o una tassa, perquè sóc jo com em sento des de que treballo amb adolescents, no? Però clar, era una plataforma que em semblava interessant. Dic, bueno, vaig a provar. Dic, si funciona bé i si no... Doncs res, i per això ho vaig començar a fer durant l'estiu. Dic, l'estiu no hi haurà ningú. I tenia més gent connectada en directe a l'estiu que no pas ara, que això m'ha sobtat. Dic, suposo que la gent ja està més relaxada, no sé què. Clar, la gent ja quan comença a les rutines de treball, no sé què, és que prou de treballar, he d'anar a comprar, no sé què, estic cansat, ja pot passar, però bueno, és igual, tampoc ho faig per les visites, però anava mirant i dic, ostres, quin canvi. I res, ja et dic, em vaig sentir còmode de seguida, amb el primer programa em vaig sentir còmode, amb el segon també. I el tercer vaig decidir, dic, bueno, passaré de fer dos directes mensuals a tres. I ara estic a tres directes mensuals i a veure si soluciono els problemes tècnics que tinc, perquè se m'estan passant ganes fins i tot de fer els tres. I directament no torna cap. No, dona, per la gent que no ho sàpiga, bueno, per aquí hi ha comentaris. T'has presentat mai el Premi Borni de Pífies als llibres? N'has trobat mai cap de Pífia? Ostres, no m'he presentat, però sí que n'he trobat. N'he trobat. I si són editorials amigues, sí que els aviso. M'he trobat això, què tal, no sé què. Després, l'Anna Herrera que comenta, bueno, jo crec que això no té edat, no? Amb el virus tothom està al YouTube, etc. No, a Twitch, majoritàriament, el públic sol ser molt jove. Sí que està canviant aquest últim any, jo crec que està fent un canvi, però és majoritàriament gent jove, molt jove. D'acord? Sí, sí. Sí? Bueno, dic que no sé jo, que sóc molt vell i ja veig que... I a mi em sembla fantàstic que la gent jove s'estigui espavilant i s'estigui trobant el seu espai per fer les seves coses, i si algú li molesta, que s'espavili. Així de clar. I perquè et feliciten pel pub de lectura dels dilluns, que és fantàstic. Gràcies. No, la veritat és que no sé si estava planejat, però és un format molt... No sé, que entra molt bé, és molt, molt entertainment, com dic jo. És molt format americà, que és conversa, i amb la conversa van sortint a través dels llibres. Com se'n va ocórrer? O sigui, plantegeu d'aquesta manera. O sigui, què tries? La persona dius, aquesta persona segur que em dirà bons llibres, o com surt? Clar, al principi tenia clar, dic, no vull fer-ho jo sola, vull dir, m'havia plantejat, dic, una hora jo aquí sola xerrant, dic, no, perquè és una cosa que jo ja faig, forma part de la meva feina, vull dir, a part de bibliotecària, jo també soc autònoma i, bueno, em truquen per fer clubs de lectura, per fer presentacions de llibre, i ara comenta això, i ara comenta l'altre, no sé què, i ara jo dic, no, és que estic molt cansada ja d'escoltar-me a mi, si ja em sé els llibres, si és que m'avorreixo a mi mateixa, dic, per favor, i se'm va ocórrer, no sé, com un clic de, ostres, vaig a fer una llista de gent en qui m'agradaria parlar de llibres. I pensava sobretot en les converses que tinc amb amics i amigues que podem tenir al bar de llibres, no? Sí que és cert que, bueno, no és el mateix to i, bueno, em censuro una miqueta quan estic en directe, perquè no dic exactament el mateix, no? Però sí que és això que pensava, dic, ostres, portar gent que en sàpiga, perquè hi ha gent que en sap, no? I volia defugir també una miqueta del rotllo aquest de, bueno, ara portarem aquí quatre catedràtics i anem a analitzar l'obra. I dic, no, jo vull que la gent recomani els llibres que li agradi. I de fet, quan contacto els convidats sempre és, jo és que no sé de llibres. Dic, no. O sigui, les dues excuses que em posen és, no sé com va Twitch, no sé de llibres. Dic, mira, lo de Twitch no pateixis perquè tu no has de fer res i jo m'encarrego de la part tècnica, no sé què. Lo de llibres, tampoc cal saber de llibres. Cal que em recomanis llibres que t'hagin agradat molt i que els visquis amb passió, que tinguis ganes d'encomanar la lectura d'aquest llibre a la gent. I és simplement això. Ja, però jo, en el teu cas, segurament m'hauria plantejat
directament portar autors, dir, doncs porto autors perquè parlin d'ells, la seva manera de veure, d'escriure, no sé què. En canvi, tu apostes per gent que no, que simplement, bueno, sí que hi ha bibliotecaris i bibliotecàries, però que són lectors, sobretot. O sigui, és lectors recomanant lectures, que és el que em sembla original. Sí, i clar, també la idea era portar gent del món del llibre, és a dir, editors, bibliotecàries, traductores, no sé, coses així, però també la meva idea és portar gent que de moment només he portat una persona i mitja, diguéssim, que no es dedicaven estrictament al món del llibre. I curiosament va ser l'única persona que he portat de moment que no es dedica al món del llibre, que és guionista, va ser dels primers que em va dir que sí, sense dubtar. I la resta, en canvi, bibliotecaris, no sé què, m'està costant molt convèncer a bibliotecaris que conec. No, és que no, jo no en sabré. I dic, com que no? A veure, per favor. Com que no? Dic, per fa... em sap greu, perquè és allò que es pensa que no en saben. Dic, no, si és que no hem de fer una tesi doctoral. És que simplement allà em dius, mira, m'ha agradat molt aquest llibre, perquè tal, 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 pum, següent. I ja està. I funciona. O sigui, el curiós és que funciona, perquè gent parlant de llibres, si ho exposes així, dius, hòstia, gent parlant de llibres, quina gràcia té. Doncs no, perquè és ben bé una... És una xerrada com aquesta, el que passa és que en lloc de tenir unes preguntes al cap, el que tens són els llibres de cadascun per anar comparant, anar parlant i de més. O sigui, és un format que a mi m'encanta, ja et dic, és molt americà, i jo crec que això també, perquè ho fas a Twitch, que està molt bé que estigui a Twitch, però un format així, en podcast, fossis americana, estaries rebentant. Perquè allà això funciona exagerat. O sigui, a mi els formats aquests tan informals, a mi m'encanten. I als Estats Units és el que més funciona, els formats molt informals. I que et surti bé, i sense tenir experiència amb això de la comunicació més professional i tal... No, no, és un fenomen que a mi m'ha impressionat i que... Jo vaig dir que estava molt content de gent com tu, que no tindria per què estar a Twitch, però està a Twitch, crea contingut en català, crea contingut cultural i a sobre ho vol fer amè. O sigui, què sí. Més es pot demanar? De fet, també un dels trucs de portar convidat era que jo m'estalviava, clar, pel format que és, jo m'estalvio de fer un guió. Jo no em preparo res. Jo no em preparo res. No és, és com tu que potser, ah, el convidat, vaig a preparar-me quatre preguntes per tenir... Per... No, no, no. O sigui, jo és convocar-lo i dir, tu pensa els llibres. Sobre, li fiques deures al mateix convidat, ja, ni tu. ja t'ho pensaràs. Sí, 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 jo estic tan tranquil a casa pensant, bueno, sí que vas, mentalment vas repassant coses, vas pensant, bueno, perquè sí que faig unes preguntes inicials al convidat, per, bueno, explicar una miqueta la seva feina i tot això, però realment és res, és connectar-me a l'ordinador, posar l'Streamlabs, no sé què, i tirar la conversa, i és això que, clar, quan em recomana algun llibre, dic, ostres, mira, ara jo estic connectant amb un llibre que tinc aquí a casa. Clar, quan els tinc aquí a casa és fàcil perquè m'aixeco i els puc ensenyar, però d'altres sí que dic, oh, que no el tinc aquí, però no sé què, digues el títol en veu alta. Clar, superfàcil, i em genera feina poquíssima, perquè quan acaba el directe jo agafo, li dono l'opció de que m'ho volqui a YouTube, els quatre tuits que pugui fer anunciant el convidat i després el programa, i ja està. I de moment què heu resultat? Contenta? La recepció que ha tingut? Ha rebut comentaris? Com ha anat? Sí, de moment he rebut més comentaris positius que no pas negatius, que no n'he rebut cap encara. Suposo que algun dia caurà. És informal, entretingut i recomanacions a Dojo. Us recomano moltíssim. Potser això d'estar a casa fa que el vídeo surti més natural i còmode i surt millor. Doncs jo crec que sí, jo sempre ho he dit, que no és el mateix estar a un estudi que estar a casa. Sí, sí. Poder això estar fent... Jo perquè fumo moltíssim i quan faig ràdio des de casa o faig vídeos, jo fumo i és la tranquil·litat de dir, és que estic, no sé, a casa, tranquil. Tu, en canvi, estàs fent infusions, que és molt més maco. Tindries que estar fent mates, també t'ho dic. Què és el que fan ara? Tothom qui parla de llibres està amb un mate. Ja, bueno, jo realment quan faig el pub de lectura estic amb una copa de vi, però ara ja, perquè no són hores, si no potser no dormo, que demà he de treballar, que vaig com molt d'hora, que faig horari d'institut, però dic, no, no, ara faré una infusió per anar-me preparant per anar a dormir.
amb el batí, la pipa. Anem a parlar de llibres, amics. Que, per cert, has fet això, però no t'has plantejat mai, suposo, lo de fer, com en diuen, els booktubers, de fer recomanacions a També, llibres. mira, m'ho han dit moltes vegades, per què no et fas booktuber? Uf, ho vaig fer durant el confinament. Mai més. Mai L'edició. més. L'edició. L'edició era... em posava molt nerviosa. Ja quan havia muntat vídeos per temes de feina i tal, i oh, m'agobiava molt, m'angoixava molt, allò de que tot quadrés, que no sé què, que no sé quantos... I ja et dic, ho vaig fer durant el confinament perquè realment tenia temps, però en el mateix moment que ens van desconfinar i que ja vaig tornar a Fora. recuperar el ritme laboral, social i tot això, vaig dir, no tinc temps. I m'havia proposat, dic, bueno, com a mínim, quan feia dos o tres la setmana, i dic, fes una a la setmana. Després vaig pensar, un cada 15 dies, un al mes, i després ja vaig deixar de fer-ho perquè no em sentia còmoda, no em sentia còmoda. No, no, és molta feina, o sigui, ja ho sabeu per mi, com a mínim, que costa fer-ho tot bé i que estigui mínimament potable, costa molta feina amb tot el que sigui audiovisual. Ja portem una horeta, vull deixar anar a dormir, jo també m'aixeco una mica aviat demà, o sigui que val més que anem a fer bondat. Abans d'acabar, per això, una pregunta així a l'aire, dintre de 10 anys, com et veus? Ja la m'has matat, eh? No ho sé. Et veus No ho tancada sé. bibliotecària? Et veus ja amb el teu imperi cultural No, no, creant no, una no, no. Bibliotecària franquícia? segur. No Bibliotecària sé segur. on, però bibliotecària segur. Fent Opus per ser bibliotecària. Ah, hauria de començar a fer un pensament amb el tema de les oposicions. Però clar, és complicat també. No és tan fàcil, eh? La gent es pensa que és agafes, estudies unes opos, te les treus i no, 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 no és tan fàcil. I estic procrastinant molt i de fet tinc aquí una caixa que la tinc a mà, o sigui, sota la pera, tinc un prestatge aquí, hi ha llibres que tinc ja col·locats, hi ha els llibres pendents i sota els llibres pendents hi ha els apunts d'oposicions. I els tinc allà ben a la vista per recordar-me que no em puc escaquejar d'això. És com aquella imatge del Simpson que quan està, bueno, hi ha un cartell que fica fes-ho per ella i té les fotos de la Maggie, pues això és el meu, però amb els apunts de les oposicions, sabent que no em puc escaquejar. Bueno, ja cauran, ja cauran. Amb la calma i quan et vegis preparada. És com deixar de fumar. Fins que no et vegis preparat, no ho intentis perquè Sí, serà sí, un anar a sí. patir. Jo ho sé per la dona que ja porta 3 vegades dient sí, oposicions i és encara pitjor. Veig per aquí que ha entrat en Jaume Fibla, benvingut, però ja anem acabant. Fan una última pregunta que te l'he de fer. Dune, què tal? Ara quedaria fatal. No l'has... No, per... No, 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 no. Ni l'he vist. Jo no l'he vist encara, però jo tinc excusa perquè tinc criatura, gràcies per la mini raid. Anem acabant, ja aviso. Jo sí, que l'he llegit com a mínim i jo el recomano moltíssim. És l'únic que puc dir. O sigui, jo, quan va aparèixer Juego de Tronos, vaig dir, a mi Juego de Tronos no m'agrada perquè em fa pensar massa en Dune, però Dune està més ben fet. O sigui que jo us el recomano moltíssim. La pel·lícula encara no hi he pogut anar, però és Denis Villeneuve i és un bon director. O sigui que aneu a mirar-la. Ja està, jo diria que és tot. Han fet preguntes, t'he fet preguntes, jo m'ho he passat molt bé parlant amb Jo tu. O també. sigui que no li demano més aquesta nit. O sigui que, senyores, senyors, molt bona nit. Ens veiem divendres, que també tenim una convidada molt especial que és Sara Martín, professora de la UAP, especialista en literatura anglesa i en cultura popular, que ens parlarà de la sèrie Expediente X, o sigui que espero que us passeu per aquí. I a tu, Marta, moltíssimes gràcies. Si us plau, seguiu-la per Twitch, seguiu-la per YouTube, seguiu-la per Twitter, perquè val molt la pena. I no sé, alguna cosa més? Res, gràcies per haver-me convidat, m'ho he passat molt bé. Ja està. Només faltaria. I té una tassa d'Astèrix, o sigui que és una persona que heu de començar a admirar i estimar per damunt de totes les coses. Marta, ens veiem ben aviat i a vosaltres també us espero divendres que ve a les 10 de la nit. Fins la propera. Adéu-siau.